Benvinguts a Formació Catalunya. Avui parlarem de què és el prompting. El prompting és l'art de dissenyar les instruccions que donem a un model d'intel·ligència artificial per obtenir respostes específiques i rellevants. Per estructurar un bon prompt, podem dividir-lo en tres parts: el preprompt, el prompt pròpiament dit i el postprompt. El preprompt és la primera part del nostre prompt. Aquí proporcionem informació i context. El prompt és el cor de la nostra instrucció. Aquí definim l'acció que volem que el model realitzi, ja sigui respondre una pregunta, executar una tasca específica o seguir una instrucció concreta. Finalment, el postprompt inclou tècniques addicionals per afinar la resposta del model. Això pot incloure indicacions sobre el format de la resposta, el to, la longitud o altres detalls específics. Llavors, i per tal de ficar un exemple de tot, aquí teniu un preprompt, un prompt i un postprompt. La cultura catalana és rica i diversa amb tradicions que inclouen festivitats, gastronomia i art. Vull aprofundir en aquest tema, seria el preprompt. El prompt explica amb les principals festes tradicionals de Catalunya i el seu significat cultural, i un postprompt on limitem els missatges dient que proporcioni exemples concrets i comunicat en un to informatiu i entusiasta. Limita la resposta a 200 paraules. I llavors obtindríem la resposta. I si us ha agradat la classe d'avui, recordeu, teniu més informació a la bio i als comentaris.